exposició. Tinc 35 anys, fa 10 anys i escaig que visc aquí al poble. Vaig néixer a Barcelona, vaig estudiar allà, em vaig criar allà. I bé, bàsicament ara mateix visc en parella en el barri del Poble Sec. Soc llicenciada en Filologia. A nivell de feina, ja t'he comentat, estic en tasques de secretariat de direcció, assistència executiva en una empresa multinacional. I en quant a aficions, doncs mira, idiomes, política i ara endavant em sembla que tindré poc temps per res més. Bé, jo vinc de fora i poder ho he notat més perquè sé com era Cardedeu fa un temps i com és ara. El que sí que noto és una paràlisi molt, molt gran a nivell de creixement. Mires els pobles del voltant, la resta de la comarca, i veus que s'estan espavilant, que estan creixent, que estan guanyant nom. Penso que Cardedeu té prou entitat com per intentar recuperar el nom i la renombrada que tenia. El que hem notat fins ara és que la gent estava bastant descontenta, que creiem que s'ha governat amb unes polítiques massa grandiloquents, massa espaterrans, però que realment el dia a dia està sense tocar. I quan s'ha tocat no s'ha tingut en compte l'opinió de la gent. És el que ens estem trobant parlant ara aquests dies amb botiguers, amb comerciants, amb escolars. Bé, el senyor Prenyanosa ja va comentar en premsa fa unes setmanes que havia decidit renunciar a la presidència del partit aquí al poble, Cardedeu, i a partir d'aquí és quan es va començar a muntar una candidatura. El partit a nivell comarcal ens està apoyant molt i referent al tema del senyor Prenyanosa, personalment no tinc més a dir que és una persona que s'ha dedicat 16 anys en aquest món. Que ho hagi fet bé o malament, no sóc jo qui ho ha de jutjar, però sí que em mereix tots els respectes. Creiem que tenim moltes possibilitats de millorar els resultats, principalment no tant per l'efecte rebot que pugui derivar d'un descontent amb la política en general a nivell estatal o a nivell català, sinó perquè realment som l'única candidatura nova, som una candidatura jove, estem preparats.